sembla que ho hem portat molt bé, que ho hem portat fins i tot amb molta dignitat, amb un to que fa quedar parat a tothom a Europa. A Europa no ho segueixen tot en detall, però sí que veuen manifestacions d'11 de setembre que són espectaculars, que no han passat enlloc d'Europa, en què no s'han tirat papers ni papers a terra, en què no s'ha trencat ni un vidre. Això és espectacular, ha anat molt bé.